Estem al cor de Catalunya, en un àmbit totalment rural. La natura és com un pessebre, on la gent va, gaudeix, treu tot el rendiment que li pot treure, des de bolets, llenya, el que sigui. I la natura té els seus pros, els seus contres, algunes vegades molt dur, altres molt satisfactori. Per exemple, avui tenim un dia fantàstic, però a vegades és dura la vida amb un tu a tu amb la natura, no? Jo crec que l'art, en el meu cas, és com un cromosoma. Ja soc filla d'artistes, tota la meva vida ha estat formant part del pa, del menjar, del beure. Potser l'art se l'ha magnificat molt. I les persones que el tenim com un element genètic, que forma part del color dels ulls, de com respirem, no li veiem una transcendència, el veiem com un estat natural. El que sí sé és que és, en molts casos, la manera d'expressar-me i de comunicar el que estic sentint o el que em neguiteja. Estem parlant del segle XIX i, esclar, estem parlant d'una àrea rural. Llavors aquí és una terra amb un gran potencial de pedra caliça. Hi ha una pedrera que està darrere d'aquesta edificació i s'extreia la calç i es coïa amb aquests forns. Donava feina a molts joves de la comarca, mantenia els boscos nets perquè era el mitjà de combustió i es sulfatava totes les vinyes, això estava ple de vinyes, era un paisatge totalment diferent. El fet que tu transformis o recuperis allò que havia estat durant molts anys el seu lloc de treball, que s'havia perdut, és una de les satisfaccions més grans que tenim nosaltres. Veure la gent gran, estem parlant de gent de 80 anys, malauradament algunes persones que ja no hi són perquè no han arribat a temps de poder veure la transformació, i ara és un dels 150 edificis del patrimoni industrial de Catalunya. Clar, a nosaltres ens dona una gran satisfacció perquè és passar d'una cosa que no sortia ni als mapes a que estigui dintre del llistat d'aquests 150 edificis. Tinc una metodologia de treball molt lligada al que és la climatologia. És a dir, que treballo molt més a la primavera, a nivell físic, a nivell de realització d'obra, i a l'hivern faig com gairebé tots els animals de per aquí, que es tanquen i hivernen. Soc bastant metòdica i molt diürna. Potser perquè estic molt relacionada amb el meu entorn. Per descomptat, a l'hivern es fa de nit de seguida, però fins i tot a l'estiu, que tenim llum fins a bastant tard, soc molt diürna. M'estimo més aixecar-me a les 6 del matí i treballar amb aquest inici de dia, i a mesura que va passant el dia se'm van acabant les piles. Soc una persona molt introspectiva a nivell d'anar raspant els meus fantasmes, les meves històries, una mica com aquell corcó que va traient el suquet dels seus propis mons interiors. No he treballat cap a fora, he treballat cap a dins, i de fet aquesta exposició que faré a l'Espai Volar és ja el màxim d'aquesta introspecció, no? Per això es diu Dements, no? He volgut transformar això que m'he donat compte de que no hi ha estat permeable amb el meu entorn, amb una crítica, no?
per evidenciar la no permeabilitat de l'ésser humà. Moltes vegades anem amb la nostra pròpia càrrega, anem, venim com turistes i no ens relacionem amb el que tenim al voltant, no? I una mica és aquest treball que estic fent ara. Aquest procés de que la ment desfocalitza la idea i la transforma en una obra o en un teixit o en un escrit, d'alguna manera allibera, no? La ment de tot aquest batibull de conceptes i d'idees per transformar-les en una peça, en una cosa física que t'allibera. Crec que aquella part de creador no té límits ara. Estaves com limitat al biplà, no? A la matèria, però ara, que hasta amb un mòbil pots fer una gravació, és genial. És com si et brindessin l'oportunitat de ser creatiu, de crear sense lligams físics. Això és fascinant, és fascinant. Les meves fonts han estat molt acadèmiques, per dir-ho d'alguna manera. Jo crec que aquí hi he estat i faig una autocrítica d'una manera molt impermeable. Jo he vingut amb la meva motxilla des de la ciutat fa 27 anys i aquesta motxilla estava plena de continguts teòrics i no he estat conscient de que al meu voltant hi havia una matèria fantàstica d'ús i que m'ha estat com una mena d'escenografia en la qual jo m'he mogut però no l'he utilitzat. Potser sí que m'ha donat el silenci, la pau, la tranquil·litat per poder crear, però no l'he utilitzat com a eina. A part de la recuperació del patrimoni històric industrial, que és el que veiem a darrere, els forns, hem aprofitat les pròpies estructures que hi havia i hem fet una àrea d'exposició i un centre de producció on artistes d'arreu del món venen a treballar. Llavors, cada persona, grup, presenta un projecte, ja sigui una obra d'intervenció amb el paisatge, ja sigui una obra musical, ja sigui una obra escrita. Aleshores hem tingut gent des de 15 dies a 2 mesos. A vegades van caminant arters, tornen, no saps ben bé si hi són o no hi són. Ells van fent, que és un estat de reflexió i de creació molt personal. Tenim un projecte educatiu on escoles venen i interactuen amb els artistes residents o amb les exposicions temporals i no només es queden amb l'obra final, sinó que veuen quin és el recorregut que fa l'autor o autora fins a materialitzar la seva obra amb el que estem veient. Pensem que les noves generacions són les que millor entendran el que anomenem nosaltres art contemporani, que al llarg de la història sempre hi ha hagut, no? El Renaixement en el seu moment era art contemporani, el Barroc en el seu moment va ser art contemporani, per tant, segurament en aquells diferents moments tampoc s'entenia i potser no hi va haver ningú que els expliqués com s'arribava a aquelles formes. No oblidem que estem a la Catalunya central en un àmbit rural, per tant, primer, no hi ha l'hàbit i segon, no hi ha tampoc els espais que tenen a Barcelona o a l'àrea metropolitana. Sempre han tingut un compromís mediambiental. Per tant, quan vam decidir fer aquest pas cap a un centre de producció, vam voler que tingués un compromís vers a la nostra pròpia filosofia, que l'artista, el creador, no sigui merament un pensador estètic que passa per aquesta vida gaudint exclusivament
del que té, sinó que s'implica, que fa una acció crítica, que té alguna cosa a dir com a comunicador que és, perquè crec que no només som creadors d'aquest procés de la ment cap a la matèria o l'obra, sinó que dintre de tot aquest procés també tenim opinions i també ens definim com a persones amb diferents registres crítics, no? I com a comunicadors que som, transmetem amb la nostra obra el que pensem de la situació, en aquest cas, de crítica del planeta.